ilusionado, ¿eh? No vamos a Alemania, aquí la gente con mala cara. Yo no entiendo nada. Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Com podeu veure, sisplau, càmera, enfoca on estem. Estem a l'aeroport i us preguntareu, Daniela, per què? Què fas a fer? Doncs ens anem d'intercanvi a Alemanya. Sí, intercanvi no d'Erasmus. Bueno, d'Erasmus, en teoria, però bueno, jo dic intercanvi de vacances, com voleu dir-li, vale? No anem tota la classe perquè només som 15 escollits. Afortunat. Ara anem cap a la porta, que a les 6:10 surt el vol. Ens hem aixecat a les 2:30, estupendo, però bueno, ens hem pres un cafè i per això estem tan alegres. Ja estem dins de l'avió. Què? Vamos a hacer un vídeo, ¿no? ¿O qué? Mireu amb qui Òbviamente estic, no. amb les pitjors persones del món. She moves like a map with no borders. Aquest és un agraïment al Borja i a l'Anabel per decidir no anar amb bus el primer dia a l'hostal i haver de pujar aquestes pujades terribles que ens estan fent patir una miqueta a tots. I moltes gràcies, la veritat, us estimem molt. Que bonic! És molt acollidor. I el bany? Que bonic, eh? Que puta merda. ¿Qué? ¡No! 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 ¡Qué locura! No me la puedo creer! No me la puedo creer! Ara començarem a fer una volta pel poble. Hem deixat les coses, les maletes i tal, a l'hostal i ara anem a fer una volta. Hola. No fa tant de fred com a Catalunya? No, sí, mentida, fa més mentida. fred, però fa més fred, però no es nota tant la diferència, vull dir, amb tèrmica es soluciona molt ràpid. I res, estem buscant ara un lloc on poder dinar, a més de, doncs... Vamos a patinar sobre hielo. Gel. Mira esto. Oh my god! Oh my god! La tenies demanat el mateix? Té molt bona pinta. Veníem amb la il·lusió d'anar a fer patinatge sobre gel. Anàvem a mirar els preus. Bueno, 10 euros l'entrada, però clar, 7 euros les sabates, per tant, ni 7 euros. No anirem. Llavors, res, anem a fer-nos així les persones guais, gracioses, però res d'això. Anirem a fer una volta per aquí, jo crec que ja està. Sí. Tú relájate. David, saluda. Pásame esta foto, qué bonita. Chat. Hi! Estem aquí al col·le Hi. i estem fent que segueixin tots el d'esto de la Daniela. Hello, everyone! Yeah, he's popular. Like. Like, I would And like. Next. Like. Em pots Like. No us he parlat en tot el dia, realment, o sigui, sí que us he anat posant clips, però no us he parlat. Hem estat a l'escola, llavors no volia gravar per no incomodar, bueno, sí que hem gravat, però no us he parlat, vale? Avui no hem fet gaire cosa a part d'estar a l'escola fent activitats de la democràcia. Ara anirem a fer una volta pel poble en el que estem, en Essen, i ja està, així que ara us parlaré una miqueta més, vale? A veure si aquesta nit parlem, a veure si fem alguna coseta, no? Per parlar amb vosaltres, per interactuar, no? Amb els meus fans, que ja estem a punt d'arribar a 260 seguidors, estic molt contenta, moltes gràcies pel recolzament. Llavors, ara ens veiem, vale? O sigui... Acaba de fer plorar un nen petit. No, ole, ¿de qué vas? Cancelada en Twitter, hashtag Daniela cancelada, hashtag Daniela... Obliga els alemanys a que la segueixin. Estamos cenando. Ya. Y un poco de... ¿Cómo se llama esto? En plan, no sé qué. Son patatas con salsa. Ensalada de patata. Pero sabe como a cebolla y a ajo, en plan, pero está súper bueno.
a tots i a totes, com esteu? Per mi el bon dia ha començat fa una bona estona. Són ara les 8:40, però jo m'he aixecat a les 6:15 per anar a entrenar. He fet l'entreno ja m'ho he tret de sobre. Ara estic pensant, no sé on sostinc els meus guants. És que he anat de cul, la veritat. Entre que m'he dutxat, no sé com m'ha donat temps a fer tot. Bueno, sí, arribant 4 minuts tard per sortir de l'hostal, però bueno, no passa res. El cas, ara anirem a Essen, a un altre barri, no al del dilluns, i farem una gincana ja amb els alemanys. Qué guapo, y veo lo que grabas Estem en un carrer fent una activitat. de merda. Ens queda mitja hora encara. Jo sóc el de... No t'enteres de qui jo parlo en català? Sí, no, sí, però jo sóc el noi del vídeo estètic aquest estirant per al matí. Ah, jo sí, sóc aquest matí. Aquest matí l'Izar ha estat amb mi, entrenant amb el Paula també, Però l'Izar ha aguantat més. Yo he aguantado Ya, poco, he pero aguantado al menos la he acompañado. Los otros cerdos se han quedado durmiendo. Muy He bien. aguantado tot. Mireu. Que bo! Bueno, hem anat ara a un museu a fer-nos una mica a romantitzar una mica la vida i m'he fet la noia interessant durant una hora, així també de noia interessant també a trencar-me les cames, o sigui, tinc les cames rebentades, tinc unes agulletes agulletes, no sé com dir-ho en català, que no puc, és que no les suporto, espero d'aquí poc sentar-me en algun lloc perquè de veritat em fa mal tot el cos. Són les 3:45 només, les 3:45. I no sé què farem ara, la veritat. La Lucía vol anar a Pandora a comprar-se un charm. Un charm de 15 euros, que això no de 15 euros. ¿Tú sabes que hay un charm de 15 euros? A ver, Daniela es editora, a ver si trabajas una mica. Busca si hay algún charm de 15 euros. Gracias. Ahora. Fuera de España, la gente no sé. El desayunito, aquí. Todo se come con Adeu. Adeu, Lucía, te quedas aquí. Adeu, Lucía, adeu. Dia 8 a la neu, congelant-nos de fred. Al final em menjaré la pota de la Núria. No voy a decir que soy caníbal porque como están las cosas hoy en día, me cancelarían. Ens estem congelant, portem com 20 minuts aquí esperant el bus i el bus no arriba. Hem d'anar a l'escola ara, a les 9:30 hem d'estar a l'escola. Veieu, hi ha com vent, hi ha com molt vent per aquí. Uau, que frío! Vigila, Paula, vigila! ¿Qué te pasa, Tania? Ja estan algunes plorant i encara no ens hem acomiadat de veritat. O sigui, ara sí que ja no tornem a l'escola, però que les tornarem a veure aquesta tarda, menys 3 noies que no poden venir. I clar, això sí que ens ha donat pena, joder, a sobre amb una... Bueno, amb totes m'he portat molt bé, però m'ha donat pena. No em vull imaginar aquesta tarda com es posaran. Ara estem a Düsseldorf, que anirem a visitar una torre molt estranya, vale? Ara veureu que és molt alta, i pujarem amb un ascensor que va molt ràpid, es veu. Triga 2 minuts en pujar. Tot això! Nois, és increïble! Llavors, també ara hem de buscar un lloc per dinar, perquè m'estic morint de gana. Em feia il·lusió menjar-me un Frankfurt, però crec que l'operació comerme un Frankfurt no va a salir. Me da una rabia, pero bueno, es lo que hay. Me han dado esperanzas y al final no hemos comido ahí. Así que solo me queda aguantar y comerme lo que me tenga que comer. Ay, Dios. Ay, madre mía. Dios mío. Van haciendo revisiones. 6'7". Mireu això. Dios. Ay, que te caes, que os caéis. Nos caemos, people. És que ets tot.
Ens he comprat una galeta. Està boníssimo. Mariana. Tengo miedo. Bueno, chicos, Chiques, ha llegado el final. Vuelta al mundo 4 días. que he quedado traumada después de que se me haya roto la maleta. ¿Lo puedo enseñar? Se me ha roto heavy la maleta, en plan, no sé si se ve, pero... En plan... ¡Ah, no se ve! Bueno, chicos, no sé hacerlo. Y la Daniela está muerta. ¿Te puedo enfocar? Estamos muertos, chavales. Dios, vaya cara, hermano. Moltes gràcies per haver... Què? Per haver veure aquest vídeo i donar-hi like. Suscriuros al canal, Y darle darle la la campaneta campaneta. y molts Tilín, tilín. petons. Próximo viaje a mi cama.